Aulet de Cerimònia. Molt bona vesprada, estem un dia més en el magazín. Eh, suposo que estaran fent plans per al cap de setmana, que ja el tenim ahir a les portes. Doncs bé, anoten, si tenen plans, anoten en la seva agenda Fira Mercat Gandia. Tot el dia de divendres, tot el dia de dissabte, matí vesprada i també diumenge pel matí. Aulet de Cerimònia. Si tenen eh, previst anar algun acte especial, si tenen una boda, una comunió, un bateig, o el que diem, algun moment especial, doncs bé, i volen lluir-se, no? Eh, poden trobar allò que busquen en Fira Mercat Gandia. Aula de cerimònia. I ja sabem que les primeres, eh, les primeres fires d'esta primera edició de Fira Mercat Gandia de 2023 estan dedicades a l'aula, i és que eh, se aproxima el canvi de temporada i ha que traure el stock. Así és que aprofiten per si té una cerimònia propet per anar a la fira Mercat Gandia. Nosaltres hem estat en el moment de la inauguració i ja sabem, hem fet un recorregut per a mostrar-los el que poden trobar-se. Ja estem en Fira Mercat Gandia, Aulet de Cerimònia. És el, el tema que ompli l'interior d'esta coberta, la zona coberta de la plaça Prado. Eh, anem a, com sempre, és habitual, fer el recorregut per tots els expositors que estan així durant tot el cap de setmana. Eh, anem a fer la introducció amb Vicenta Ferrer com a regidora de Comerç, Polítiques Econòmiques. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem en el moment de la inauguració. Així ja ultimant, ultimant detalls. Van obrir-se les portes. Cerimònia i és l'últim outlet no, d'esta nova edició de Fira sí, Mercat. Sí, efectivament, jo crec que està complementa un poc les dues anteriors, no sí. van tindre outlet moda en general, després sabates i ara pues, la, més la cerimònia. No? Jo crec que així ja tanquem un poquet no? i el comerç ja pot buidar els seus magassers no? Sí. per rebre la nova la, la, nova temporada. I a més que jo crec que estàs interessant, no? perquè tots ara ja n'hi ha molts events no? i la gent s'agrada. Pues, agrada. I quan no ens agrada repetir, pues, si sí. comprem roba o ben preu, pues, encara que la gastem una volta o dos no, no, és, no ens sap mal. No? I així l'any que ve tornem a comprar. Ara, ara ho comprovarem, fet el recorregut, perquè el que dius, anem de cara a la primavera, que són la sobri la porta a les grans cerimònies i ja s'hi poden trobar tot el que busquem. Sí, efectivament, jo crec que n'hi ha coses, bueno, ja ho veureu vosaltres, però sí. n'hi ha coses que, que paguen la pena, no?, de, de roba, calçat, o sigui, sea, coses molt boniques i a molt, molt bon preu. Perfecte. Doncs pues no podem demanar res més. Diumenge també, inclòs, hem sí, de sí, recordar-ho, sí, sí. que el diumenge pel matí és una bona oportunitat per a, per a deixar-se caure. Sí, sí, perquè pegues una volteta, compres i el fas una cerveseta, o sea, ho tens tot, tot així a la plaça Perfecte. del Prado. Pues, moltes gràcies, Vicenta. Anem a fer el recorregut. Molt bé, gràcies. a vosaltres. Adéu. Bueno, ja ve, bon. Bueno. Aulet, cerimònia, pequenyan, verdaderes joies. Així veiem, per exemple, de la mà d'Arca, Anema comprobaro a, a Mana, pero a les es menudez de de casa. Muy buen día, Hola, ¿qué tal? buenos días. Bueno, Arca, eh, me voy a poner por aquí. ¿Qué nos ofreces eh, una? un repaso rápido de las prendas que tenemos bueno, eh, que, ¿tú los tú que así nosotros estamos muy dedicadas a la ceremonia entonces esta es nuestra feria sí. obviamente entonces ahora que ya estamos recibiendo la nueva colección ofertamos a todas nuestras clientas si tienen algún evento para esta primavera alguna boda comunión o lo que sea pues las piezas con la misma calidad que ofrecemos siempre en nuestra boutique uh -huh. pero pues a mitad de precio incluso menos de mitad de precio entonces cualquier persona que necesite para estas fechas próximas, un vestidito de segundo traje de comunión o para ir Ideal. a... O, cosas monísimas. Mm. Ya te digo, la misma calidad de siempre, lo único que pasa es pues, que del precio que marcas será la mitad. La mitad, no el 50%. Exactamente. Manteniendo la calidad. Bueno, rapidito, rapidito, vemos aquí un poco ya más primaveral, vemos, eh, vemos aquí. Esos son, digamos, pues los segundos trajes de comunión, para aquel que sí. le guste así unos coloridos bien, bien vistosos. Luego tenemos también alguna cosita de bebé, pues si toca... ...bautizo y te quieres aprovechar... ...pues vestidos monísimos, también sí. de bautismo... ...luego hay unas piezas sueltas de bebé también a 5,99... Vamos, ...vamos por aquí, estas de aquí detrás... ...sí, sería la colección de, de nene que ha quedado suelta... Ah. ...pues camisitas o pantalones... ...todas las piezas las hemos puesto a 5,99... ...y bueno, mm. pues si hay alguna celebración... ...y te quieres aprovechar... Y lo mismo, los vestiditos y todo, igual que en nuestra boutique, pero los hemos trasladado aquí a precios de oferta, sí, sí. tallitas sueltas. Diseños de cuento, la verdad es que son sí, fantásticos. Sí, es que, son, es que <laughs> con esto cualquier nena es, se convierte en un hada, <laughs> son es. princesitas. Bueno, pues Ana, muchísimas gracias, gracias y que vaya muy bien todo el fin de semana. Gracias. Gracias. Bueno, pero sí, ceremonias es importante anunciarlo. Y y Escapaciterim. Sí, Hola, ¿qué tal? Muy buenas. Hola, buen día. Bueno, el Bellemasi, ceremonia 20% de descompte. Vaig a posar-me per així, eh, comenta'ns eh, que és el que... de què s'encarregueu, és eh, suport la imatge, la presentació, que ofereixes ací. Sí, eh, efectivament, eh, a veure, jo el que faig és un poquet el eh, que és scrap, vale? ah. és decoració en paper, faig àlbums de, de fotos, faig llibres de firmes per a bodes, comunions, per a qualsevol cosa. Mm. I després també treballo amb el lettering, amb vale? cal·ligrafia, fet a tot, i pues, puc fer eh, també qualsevol cosa. El, sí, si tenim plan. un poc el menú, podríem dir. No? Menú, si tinc pla, eh, després de tallets també, per, a, per als eh, convidats, eh, sí, i ja dic, per a tots. Els moments especials. Sí. Que, que, queda un bon record, no?, per a aquest moment. Sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies i a aprofitar este cap de setmana que així s'ompli de gent Para que conegui tot el que vas oferit. Gràcies. Gràcies. Bueno, seguint nosaltres, ja veuen, ja que he tingut tot lligat i ben lligat eh, per a aquests moments especials de cerimònia. Eh, venim per així, per exemple, la cuna no podia faltar en tractar-se de cerimònia en Fira Mercat Gandia. Moltes bones ara Què tal? Què tal? Com estàs? pues encantados. La veritat és es que és eh, una de les feries... Eh, Són una imatge fantàstica. que es de Comte, ¿no?... por ejemplo. Aquí estáis ofreciendo los diseños, los diseños y variado, ¿no? Variado, muy variado en diseños un poco más clásicos, pero con muchísimo estilo, mm -hmm. eh, modelos muy románticos también sí. con mucho mucho estilo de, de Rosa Clara, de María Alegría, bueno. Grandes Marta, firmas. Grandes firmas que tenemos en exclusiva, sí. como no podía ser en la una comunión. Es, son 100 años este año. Sí, eso iba a decir 100 años, que no, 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 ya quisieran no, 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 más de cuatro aguantar 100 años sí, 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 y seguir al nivel en el que, en el que estáis. Sí, lo intentamos, lo intentamos, intentamos, mantener la claro, calidad. Y para ellos también, bastante Hombre, buenos, claro, aquí sí, tenemos, ¿no? cosas muy Marineros actuales, actuales. Marineros actuales, aquel que vemos allí en un lino vaquero Ajá. con cremallera, como podéis ver. Ajá. Otros en, en gabardina. Pero con colores muy actuales ah. y bueno y en niña como voy a poner ser? por aquí detrás sí, claro. para que en casa nos vean bien. Estos vestidos pues todos son joyas, ah. bordados, todo con sedas, organzas de seda natural. Que, de, y aquí vemos eh, el segundo traje de comunión, son estos, ¿no? Comunión, poquito porque tocamos muy poquito y bueno todo con grandes tejidos, sí. todos a un precio fantástico que Ajá. podéis encontrar en la cuna, como pues siempre. Es una oportunidad. Mucha calidad a precios excepcionales. Este Fantástico. vestido, este vestido es excepcional. Sí, vean o sea, viene en casa. Mira. Es todo en una seda borda eh, de, de plumeti... Ajá. y con volantes muy bonitos. Bueno. Para Linias, eh, además que favorecen sí. hasta las más pequeñas pues Ana muchísimas gracias eh, la cuna es garantía de, de éxito de calidad y que la imagen es la, eh, no puede ser mejor. no puede ser mejor muchísimas gracias, gracias Dani. que vaya bien bueno seguimos al tres eh, pero así hacemos una parada porque siempre que pueden la sucesión española contra el cáncer está así en el Fira Mercat de Gandía Maribel Codina, què tal? Molt buenas. Molt bon dia. Bueno, abans de res, enhorabona per ser, per ser una de les dones homenatjades a motiu del 8 de març, eh, per tot el treball que tens i tot l'equip que tens darrere. Bueno, tenim així Eh, anem a recordar no? que és un treball que es feu des de la de l'Associació Espanyola contra el Càrcel. Vaig a posar-me així i que aprofite la gent per a contribuir a la causa veritat. Així és. Tot el que n'hi ha tot és artesania, perquè totes fan els tallers de, de la nostra ah sede. Tenim per, detalls perquè ens conviden a, a, bodes, batejos i comunions també. Hmm. Inclús n'hi ha voltes que algú es jubila i diu vull fer un detall de, de la, per la meva jubilació, Clar. pues agarren pulseretes o alguna madrina de Semana Santa tots se'n recorden de nosaltres i mm. a part que és un detall guapet. Ah, sí, és fantàstic, eh, guapet, eh, quedem molt bé i a més contribuïm i, en aquesta solidaritat, eh, bueno, pues, eh, moments especials també a través de tot això que s'oferís la delegació candidata de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Lo dicho, es veiem en aquest homenatge a les dones, a inclosa del 8 de març. Molt bé, Enhorabona. allà estarem, gracias. gràcies. Gràcies. Bé, gracias. bueno, ja hem vist també l'Associació Espanyola contra el Càncer en aquest aulet, cerimònia. Seguim nosaltres per així... Eh, per exemple, eh, veiem així la, també els detallets eh, per a aquest moment d'idees de Cristina, eh, que són diferents eh, motius eh, per a mostrar l'agraïment a tots els eh, convidats. I en parlar de cerimònia, no podia faltar la botiga Carolina Sierra, Claro, qué tal, muy buenas. Hola Dani, qué tal, eh, buenos días, pues, muy bien. Eh, nos volvemos a ver aquí en Fira Mercat Gandía, qué mejor sitio, ¿no? Para, oh, para vale. verse. Eh, bueno, coméntanos, eh, vamos a ver un poquito rapidito, hacemos el círculo, eh, empezamos eh, por aquí mismo, vale. eh, así una bueno, muestra. Como siempre, todos los años sabes que Carolina Sierra la rebaja, la traemos siempre a Fira Mercat y mm. lo que estamos exponiendo son los productos que ya no tenemos posibilidad de repetición y son tallas eh, únicas, las tallas ah, que nos quedan. Sí. Ahora, como siempre, precios impresionantes. Bueno, vamos, Precios de locura. Para para que vean bien. Tenemos para madrinas, bien. mamás de comunión, vestiditos con guardapolvos, con precios de 327 y ahora se quedan 120, 150 euros. Fantástico. De acuerdo. Luego tenemos eh, algunas estolas para las, la época de ahora de las ceremonias iniciales también, de 115 pasamos a 50 euros. Ajá. De acuerdo. Vamos, eh, por el, comple de, complementos que no podía hacer. Un poquito faltar. de complemento que hemos sacado: pues todo lo que es la bisutería la tenemos a 5 euros, los Ajá. cinturones también. Bien, y los bolsos entre 10 y 15 uh -huh. y luego pues un poquito más de material con el que nosotros solemos trabajar y como hemos dicho, tallas únicas es decir, es el producto que ya no tenemos la posibilidad uh -huh. de, de renovar y entonces queremos pues que la clienta sea la invitada perfecta a sí. unos precios de locura Así es. ahora es el momento Perfecto. Hay que aprovechar y ya rematamos aquí en la recta final de tu zona de exposición. Eh, aquí ya también más... Eh, sí, lo mismo, vestiditos piezas. para las campañas ahora. Ves con un noble de 60 euros cuando los vestiditos tenían un precio de 125. Uh -huh. Lo tenemos todo por debajo del 50%. Sí. Y hay una sorpresa, Dani. Dinos, dinos, un cuéntanos. para que no se entere nadie. Tenemos cuatro maniquís vestidos, Ajá. ¿vale? Que son los que tenemos actualmente. Con el mostrario de la campaña 2023. Ah, ya tenemos un adelanto. Un adelanto. ¿Y sabes lo que me ha dejado hacer el representante? Dime. Ponerlos a precio de mostrario. ¡Wow! ¡Fantástico! Ah, es todo, todo un detalle lo y una que oportunidad. Hay de campaña del 2023. Uno, dos, tres y el que tenemos en la Adentada. entrada. Como vamos a dar la vuelta. Eh, nos fijaremos en aquella que están corriendo esos pues, 36 ¿sí? que es el muestrario. pues ya <laughs> saben está ya Están están todo el día disarte todo el día tu pinche plenitud pero cuan más mejor porque están estalles contadetes bueno Carolina que vaya muy bien muchísimas que vacíes gracias, todo este espacio es y a seguir con nuevas temporadas muchísimas gracias, gracias a vosotros vaya bien, claro. gracias bueno ya han visto importante son descontes que valen la pena aprovechar así en final me cargan ya así menos espera así eh, claro venimos un spy dedicado dedicar A, a les sabates, així tenim eh, també per a lluir bona cosa en ese moment. Muy buenas, ¿qué tal? Muy buenas. Bueno, pillamos aquí ultimando los, los detalles. Recordemos el negocio. negocio sois? Negocios y sabates. Al Esté carrer Joan Andrés, ahí ah. a Gandia, ah. al costat de l'Ajuntament mateix. Todo a 30 euros. Tot. Això és una ganga. Doncs pues sí, la veritat. He estat molt de sortir, de tallatge, però evidentment hi ja ha sabates a que valen mm, molts molt més. diners, ja ah, ho crec. És el moment d'aprofitar per, a, per a lluir, no? en, mm. perquè és important, eh, el traatge és important, la imatge és important, per una bona sabata arredonís el look. Home, és el, el completar ja el cercle perfecte. Sí. Tot, tot bueno, doncs, convidem a la gent que vinga, perquè hi ha diferents dissenys, colors, trobaran el que puguen. Això sí, el seu número, que no tarden perquè puguen agarrar-lo. Que vagi molt bé el cap de setmana. Gràcies. Seguim nosaltres, ja veuen, tot a 30 euros. Tot a 30 euros, així ho tenim. I també, més eh, de casual, podríem dir, tot a 20 euros, aquests preus. No me es, es pueden trobar así, en Fira, Mercat, Gandía. Y así tenemos a Meraki y a Montecolina, que son Judith y Olga. Aquí tenemos a Olga de Montecolina. Olga, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Buenos días. Buenos días. Bueno, aquí te has unido con eh, Meraki, con Judith, que ahora hablaremos con ella, la tenemos por ahí ultimando detalles. Eh, bueno, eh, coméntanos eh, qué tenemos aquí. Bueno, pues Montecolina es una marca andaluza de Málaga. Eh, que próximamente va a tener Meraki en su tienda y hemos uh -huh. querido darle un poquito de visibilidad para la que... La presentación aquí. Exactamente, <laughs> la presentación en sociedad. Sí. Y bueno, eh, tenemos complementos muy versátiles, sobre todo los pendientes, que lo mismo nos sirve para una fiesta, una boda, sí. un evento, moda flamenca, porque uh -huh. tiene una connotación así. El, la el, toque, el toque se ve, por ejemplo, no sé si puedes coger algunos de estos sí. de diseño flamenco-flamenco. ...y súper eh, original... Influentos, ...y... Ajá. ...sí, están pues ya te digo... ...un poco inspirados en la moda flamenca... ...con toques orientales también... Sí. ...y bueno, la moda flamenca... ...como es, eh, es muy novedosa... ...y Ajá. todos los años se va renovando... Sí. Eh, ...siempre intenta innovar... Con, con cosas diferentes, no el típico pendiente que conocemos de toda la vida. Así es, Entonces, es. pues ser lo, original. Exactamente, hacer cosas originales y que sean, eh, pues que se puedan poner en todo tipo de eventos. Así es, pues eh, vemos que hay mucha variedad, diseño auténtico. De la mano de Montecolina, que comparte este espacio sí. con eh, Meraki, bueno, ya vemos ahora que tu compañera Judith eh, está atendiendo en este caso a los responsables eh, políticos representantes eh, encabezados por la concejala de, de comercio eh, que, que está el momento de la inauguración. Per perdóname que sí. te interrumpa, no queremos olvidar tampoco al hombre. Ah, claro, sí, eh, sí, está viendo siempre, aquí pajaritas. Siempre, exactamente, siempre <laughs> pensamos en mujer, que vamos sí. muy guapas a todos los eventos, pero de los hombres nos olvidamos. Sí. Así que darle un toquecito también para que vayan elegantes en cualquier tipo de evento. espetato para él y para ella. Para él y bueno, para ella. aquí ya ja está tu compañera Judí, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Pues, encantas de estar aquí en Fira dia eh per aportar eh, disseny, calidad, bona imatge. Alguna prenda? Comenta'ns, eh, que tens eh, per a si. Tenim un total look preparat, mm -hmm. és una caixa també de fabricació nacional, super bé de preu, tenim eh, qualitat i moda, són primeres marques que utilitzen totes les celebrities a eh, molt, molt bon preu, i, pues, han fet un total look eh, combinat en, els to en el tocaet que ens fa Olga, uh -huh. i és un, és un roig que és un color de temporada, per exemple, podríem combinar-li ja els pendientes que porto jo. Sí, exacte, <laughs> a joc. I, eh, bueno, pues, en, en un vol ser també en tot el eh, estampadet aràbic, el trencadís que es porta moltíssim també en guany Molt peludets lligant. que per ara, per ara endavant les bodes que ja comencen en febrer pues, que po poden vindre i elegir perquè tenen un munt de modelets. Sí, sí, Tants estampats si colors, colors, estampats. Sí, eh, tant estampat ah. com llis eh, tenen també un vestit a capes en estil velvet, per exemple eh, talles tenim des de la XS fins a la XXL que són com I els preus. una important. Preus, preus molt bons des de 50 euros fins a 140 al màxim, ah. o sigui, que molt molt bé de preu. Ben, ja ràpidament, per aquestes eh pues per si sí. Tota, tota, tota la part de de Aulet que ens queda ah. i teniu prendes pues, des de 15,99 fins a 59,99. No, a, per a triar. que Poden triar uh -huh. de la gamma que més els agrade. Des dels més clàssics fins als més originals, més sí. atrevits, més moderns. Més atrevist, més moderns com puga ser este Atrevit. fantàstic, no? Exacte, sí, este va tot combinat en perla, eh, damunt en una doble altura ah. i, doncs, eh, pues, bueno, és molt, molt elegant, molt cridaner, elegant. així n'és. Doncs pues, és. que vaig molt bé que canvieu eh, de bones condicions de temporada, temporada això vol dir traure tot el estoc que teniu exacte. per a continuar treballant. Exacte, que també poden aprofitar lo no?, que ja ho tenim així. Ah, perfecte, doncs pues així també sí, ja, sí. fem un abans. Exacte. La bon, Moltes gràcies, que vaig a bé. Gràcies, que vaja bé. Bueno, seguimos al tres, así, eh, ya veo Fundación IN, Jóvenes contra el Cáncer, que también eh, se suma a la Asociación Española contra el Cáncer, pero este detalle es eh, mes Solidaris en Fira Mercat Gandía. Bueno, veíamos así que entre joyas artesánica, Cristina, ya te la pará plena, y es que acaba de abrir Fira Mercat Gandía y ya ni a molde mol cliente, Cristina. ¿Qué tal? Nos volvemos a ver en Fira Otra vez, hoy con todo lo que tiene que ver con ceremonias, bautizos, sí. primeras comuniones. Ajá. Y bueno, pues es todo hecho a mano. Uh -huh. O sea, son diseños totalmente personalizados, eso sí, sí, se pueden personalizar. Y luego, pues tenemos un poco de complementos Pues que pueden ir para cualquier evento, sí. no solamente para las ceremonias o las bodas o los bautizos, sino ¿Qué que también. El momento especial. Exacto. uno elige el sí, momento es especial. Es bueno ponerse cualquier accesorio. Sí. sí. Bueno, pues eh, que venga la gente aquí a Firamerca Gandía. Recordemos, Divendes todo el día, Disapte todo el día y el Dimenge Pelmati. Y aquí estás tú encantada de recibir a todo el mundo. Sí. Perfecto, pues que vaya muy bien. Gracias. Bueno, ya han visto eh, también, Cristina, eh, es más este es Bertateles Joyes, ¿no? Eh, Fede Sama. Así ve, bueno, claro, una ceremonia, el menjar, también tiene que estar pensad y muy bien pensad. Así ve, bien, Formallería Lácteos Gandía. Tenemos a Juan, ¿qué tal, Juan? Hola, ¿qué tal? Buenos días. Buenos días, pues bueno, aquí tenemos un buen jamón, ¿no? Que yo creo que tendría que ser un elemento obligado en cualquier ceremonia. Sí, de normal, además, de hecho es un elemento obligado sí. y que se utilizan diciendo. Entonces tenemos aquí una representación, tenemos jamones de bellota 100%, tenemos jamones ibéricos, Ajá. jamones también naturales, sin conservantes, sin colorantes y damos servicio de corte de jamón. Ajá. Presentamos mesas de quesos para estos eventos. Y hemos venido a la Feria de Ceremonias, que queremos que es un punto donde nos conozcan y que sepan que aquí en Gandía eh, existe un gran surtido de producto sí. y de servicio. Eh, una cosa, eh, ¿cuánto tiempo lleva el negocio? Más el o menos. El negocio, la empresa Va, lleva ya más, eh, este año hace 26 años. que 26 ya, años, digamos, o sea que sabéis, ya. nunca mejor dicho, lo que tenéis entre manos. Exactamente, ya Exactamente. conocemos muy bien el producto, empezamos ya hace muchísimos años sí. y ya, bueno, ya sabemos dónde tenemos que. Que comprar, cómo tenemos que escogerlos, cómo tenemos que guardarlos, cómo tenemos que cortarlos, mm. los quesos, cómo tenemos que hacer una presentación de quesos, sí. y aquí llevamos ya. Bueno, pues calidad, garantía de éxito aquí en el negocio Formal Lácteos Gandía. Juan Martínez, muchísimas gracias y que cortes mucho este fin de semana. Este fin de semana también <laughs> creo que intentaremos vender los cortes más Perfecto. que cortar. <laughs> bueno, gracias. Ja hem vist eh, el pernil, eh? sempre que anem s'agraeix una mà de jeta de pernil ben presentat i ben tallat, perquè és important. Viatges, no poden faltar en el moment de parlar d'una... de, de plantejar, d'organitzar una cerimònia, RC Viajes. Aquí tenemos de nou a Richard. Bueno, Richard, bon no no bon dia, no podia faltar. No, ja estem passant una alto, a conta, lo bueno. de Viajes és eh lo que vol la gent. Bueno, viajes, més curts, destinacions de tot tipus, aventura, te dimes per exemple, bueno, activitats que... multiaventura. La oferta és variada, entre la qual triar, no? Sí, anem a veure, a part, de estem en una fira de cerimònies, on sí que la cerimònia pot ser una comunió, pot ser un viatge de novios pot ser una un cumpleaños, eh, ara han passat Sant Valentí també, sí. entonces què passa? Que la gent pues, ja busca també ja les seues vacances i ah. damunt pues, per celebrar algo. cosa. Així és. Bueno, eh, tenim així, això representa una de les destinacions tropicals més desitjades i que tots volem fer alguna vegada, si no l'ha fet allà en, en la Palmera, eh, perquè crida molt atenció a aquestes destinacions més exòtiques i tropicals. No? Sí, correcte. En el eh, que són viatges estrelles, eh, tinguem, per exemple, el que és Tailàndia, ah Caribe és el el puesto típic on, on la gent pues, va ja a descansar directament. Com a escenari de cine, pues, tinguem un poc d'Àfrica, llavors ja ens estan demanant de molts viatges personalitzats i nosaltres, pues, claro, siguem especialistes en el que són grans viatges i personalitzar sí. viatges exclusius, no? Uh -huh. Siguem majoristes de viatges, entonces eh, podem traure pues, la millor qualitat eh, en exclusivitat de viatges. A part d'això, pues, claro, el pues, eh, lo que estem dient, el típic que se porta sempre eh, i la gent que disfruta. Sí, sí. Això... Viatges fets a mida. Viatges feta a mida i després les ofertes. Sí. Ara avui han vingut ja en molt bones ofertes també, perquè han preparat el que és la fira esta en especial. Uh -huh. En reserve ja directament així, tinguem descuentos fins a de 400 euros. Wow. I després el 10%, el 20%, en reserve ja directament així uh -huh. en el que és la fira. I ho han fet un poquet, ara tot ho tinc a l'oficina carrer Sant Pasqual. Sí, sí i a part d'això pues, han preparat una fira un poquet especial, és a dir, eh, dir, que la gent vinga, que disfrute uh -huh. i que damunt pues, intente ja agarrar el seu viatge especial. Si sí, agarrem el viatge, ja saben, de viatges així en Fira Mercat Gandia durant aquest cap de setmana, recorden també d'un metge pel matí, ese viatge somiat més barat, pues vinguen, a què esperen, n'hi ha motius. Claro. Richard, que vaja molt bé, que tinguis molt bé, molta feina gracias. i moltes reserves. Molt bé, gent pronter. Gràcies. gràcies, gràcies. Bueno, seguint nosaltres ja, per a rematar, anem a pegar una miradeta també, eh, perquè n'hi ha més dissenys per als més menuts, les més menudes de casa. Bueno, este és l'altre disseny que es comentava Carolina Sierra, eh, que és un abans de la nova temporada i que eh, ahí està, a un preu assequible que està donant la benvinguda a aquest espai de Fira Mercat Gandia. Eh, anem a acabar en menuts. Eh, estan rematant ja, si pillem a Eva, 40% de descompte, tot a 20 euros. Què tal? Hola, bon dia, què tal? Pues molt bé. Eh, bueno, eh, és una molt bona oportunitat i jo crec que la gent ha de venir a eh, per a la més menuda, les més menudes de casa, perquè així tenim verdades joies, eh, textils, veritat. A més, fins en els barosquis, en, el, en, toc, en els tocaets i de tot. Eh, són vestits de festa on les xiquetes poden lluir de lo més amb unes bates en uns teixits de qualitat. De molta qualitat, amb un 40% de descompte. Mm -hmm. bueno, i, I varietats, per exemple, ràpidament, veiem així, eh, també, eh, a 35 euros estes, estes peces, abrics a 35 euros, així es pot trobar el que... perquè són dissenys i colors completament variats i diferents, veritat? Mm -hmm. a trobar el que cadascú... Sí, a veure, hi tenim des de ben menuts fins a les talles, fins a setze anys. Mm -hmm. Mm -hmm. Doncs pues que vinguin la gent a aprofitar, no? Això és el que volem. Bueno, que vagi molt bé, que tingueu molta feina al cap de setmana i a seguir pues, fent realitat aquestes meravelles per a les més que siguen eh, fades o princeses, no? el que vulguin desitjar Exactament. en estos dissenys, que és el que, del que es tracta, mm -hmm. que disfruten, que se veguin guapes. Exactament, unes xiquetes que sempre busquen eh, vestir-se de princesetes i, i lluir de lo més amb, amb estes batetes eh, i fer del seu dia que siga un dia de conte molt especial, un dia de conte. Moltes gràcies, que vaig Vinga, gràcies. Doncs pues ja hem vist, eh, així trobem joies, no?, verdaderes joies en Fira Mercat Gandia. Està realitzant-se ara el moment de la inauguració, recorden, divendres tot el dia, dissabte tot el dia i diumenge pel matí, aulet de cerimònia. Vinguen i poden endinsar-se en esta oferta variada i sobretot a preus preus més que interessants. Fira Mercat Gandia, Aulet, cerimònia.